primera fila. ¿Acaso estamos en directo? ¿Me comentó, mamá? No voy a playar, ¿no? Voy a la casa. Finalizar. Voy a la casa. ¿Ves? Un fotógrafo auténtic. Bona vesprà, tingueu tots els ací presents, portellans i visitants, jovens i grans, alcalde, capellà i majoral. Un any més, de nou així es trobem, per a venerar a Sant Antoni Abat. Jo soc Carlos Chillida, net d'Enrique Peluca i Piedat de Fornet. Tots me coneixeu, soc més de jugar a futbol que de parlar davant la gent. Però avui així estic, com a representant de la colla Els Embalats, per explicar-vos un poc la vida d'este sant. La nostra colla, per segona vegada, assumim la majoralia, ja que molt bon record ens va quedar de la primera. I en les mateixes ganes i il·lusió hem tirat la festa endavant, però amb més coneixement, ja que han passat 4 anys i això se nota en tot. Molt ha canviat la festa, des de fa uns anys fins ací. Abans tota la gent tenia animals al corral i ara ens els anem passant per a tindre un pastisset. Passaré a contar-vos un poc la vida de Sant Antoni, relacionant-la en la vida del nostre poble. Per als que no la sabeu, l'apreneu. I per als que ja la sabeu, que sou la gran majoria, la recordeu. Conta la llegenda, o més bé internet, que Sant Antoni, encara que tots els anys diuen que va néixer a Tebaida, no va ser allí, sinó en un poblet anomenat Comas, en Egipte, allà per l'any 251. Va ser un gran home, ja que va repartir la seva fortuna als més pobres. Dient això, penso que ja podrien aprendre estos famosos i polítics, però pareix que no n'aprenen, sinó més bé fan tot el contrari. Robar als pobres per a fer-se més rics els que ja ho són. I quines picardies tenen els condenats, ja? Diuen que una vegada va repartir la seva fortuna, el gloriós Sant Antoni al desert de Tebaida va marxar, perquè volia estar en absoluta soledat. Si algú vol seguir els seus passos, no cal que on anigueu tan lluny. Veniu a Portell, que encara que el poble ple de gent estigui avui, si torneu un dimarts a les 5 de la vesprada, estareu igual que este pobre sant. I és que el poble sense gent s'està quedant i difícil solució se li està trobant.
o mos inventem algo per a captar a la gent, o d'ací a uns anys ja en parlarem. Gent no tenim, però qualitat de vida mos sobre. Aire pur tots els matins respirem. Per a baixar el colesterol, bones costeres tenim. I el nostre menjar més ecològic no pot ser. El sembrem, el reguem i després de collit, ràpidament mos fa bon profit. Si Sant Antoni s'haguera enterat de lo bé que vivim a este poble, no haguera marxat al desert. Haguera vingut ací i en lloc de viure 105 anys, n'haguera viscut el doble. Vivim prou bé, no mos podem queixar del tot, però com qui no plore no mame, al govern li demanem que mos ajude un poquet. Menys 155 i més diners cap ací. A veure si perquè mos facin cas tenim que declarar-nos independents, però tu, Álvaro, no facis com Puigdemont i queda't al peu del canyó. Les hores que a este poble han passat, mos deixo que Javi a la plaça Volesconte. Allí vos trobareu, damunt d'una taula i en uns saragüells que li paren la mar de bé. I des d'ací, fer una crida per a que l'any que ve alguna colla la festa organitze, ja que és una festa molt bonica i seria una llàstima que es perguera. Jo ja em despedisc, és una altra, que acabe bé el dia i visca Sant Antoni del Porquet! Visca! Visca! Tingueu tots, tant d'ací com forasters. Començaré parlant de mi mateix i després de tots els esdeveniments que han anat passant en este bon poble que és Portell. Per a qui no me conegue, vos diré que soc Javier, net de l'Àdio i Carmeta, d'Adelaida i Ramonet, germà de la doctoreta i cosides fusterets. A Carlos i a mi di la relació que mos ha tocat. Els dos solteros mos hem quedat. I les mares al programa de 4 mos volien portar. Però nosaltres vam pensar que no hi ha millor publicitat que poder dir la relació de Sant Antoni Abat. I ara, per a començar, d'algú tindré que parlar. Així que començaré per l'hoteler, que fa més temps que va passar. De Víctor, algo bo haurem de dir. I és que ja porta un any per ací, i quan li van preguntar si loteria li podien deixar, no! Mos va contestar. Però al final, més que molt, se va implicar. Jo crec que està fent diners perquè li sap mal tirar res i cada dia que passe segur que estalvia més. També una nova socorrista del poblenyà. Ojo, que mono te xerrarà.
però tampoc se despistarà, perquè si vos ofegueu, tranquils, que vos salvarà. A les festes de l'any passat, un gran tobogan mos van muntar. Mos van tindre molt preocupats, perquè pensàvem que sense aigua mos anava a deixar. Però no va passar res, solo alguna rascada de més. En una tarda mullada van acabar, on alguns ho van passar molt bé i altres no tant. Si no, pregunteu-li al taló del fuster, que uns quants dies se va estar queixant. De la comissió d'enguany, què vos tinc que dir? Ja vam ser fa uns quants anys i molts volien repetir. Però de valents mos hem passat, perquè no teníem prou en fer les festes que hasta Sant Antoni hem organitzat. Però jo crec que tirarem tot endavant, perquè en la vostra estimada ajuda tota la faena se farà disfrutant. De les festes de l'any passat, què vos tinc que contar? D'una vaig entrar per un cartell a l'Ajuntament i de l'altra per el Facebook i per lo que m'han contat. Però una cosa sí que vaig a dir, i és que la gent gran decepció va patir, perquè després de tant de tornar de parlar, sense veure's vestits se van quedar. Ara, ja canviant de tema, els meus abuelos un dia me contaven que els vells d'antes dient que per Portell cotxes no passarien. I mireu que poqueta raó tenien, que hasta elèctrics en vindrien. Bueno, ben mirat, jo d'elèctric no n'he vist cap, aunque puesto para recargar sí que n'hi ha, que de moment ningú ha utilitzat. Tot i que algú ja s'ha comprat una bicicleta elèctrica per poder-lo estrenar. I és que en este poble estem molt adelantats. L'únic que ens fa falta són més xiquets i menys gats. I si penseu que no és veritat, aneu per allà davall, on no trobareu molts xiquets, sinó uns quants gats festejant. I què direm de la nova unitat de Respir, on les dones fan molt contentes, allí fan moltes activitats i estan ben calentetes. I quan acaben en clara i per fer la vesprada completa, algunes se queden encara i fan una partideta. Si Lluís ja pensa en la jubilació, un substitut li han trobat. No se'l veu treballar amb molta afició, però el maset i el perxàs mos ha limpiat. Tot l'hivern s'ha quedat. I que llarg que haurà sembrat. Però gràcies a l'estufa de biomassa, fred no haurà passat. Perquè tenim que parlar de la novetat més gran, una xarxa de calor per biomassa alimentada. La gent està molt contenta. Tenen calefacció sense enterar-se massa. Hasta estudiants de la UCI van pujar per veure si funcionava, perquè n'hi ha dies que va molt bé, i altres que diré, no massa. També en aquest any passat hem tingut moltes xerrades, que si maquis, que si dinosaures, però si alguna ens va agradar va ser la de Ramon Hortolà. Es va dir d'on veníem i que érem un punt de pas molt important. Llàstima que en el passat del temps tota la plana s'anà quedant. Parlant de dinosaures, un museu hem inaugurat. Menys mal que no n'hi ha cap, que haguen trobat de sencer, perquè els grans que són, solo mos cabrien les dents. També a l'altre costat, un desfibrilador mos han muntat. Esperem que caduque per no donar-li utilitat. Jo, al nou Mozart, no el conec, però vaig a dir que em pareix prou eficient, perquè en el poc temps que porta al poble ha pujat al bisbe Portell. Però mos va descontrolar a totes les feligreses. Mos va fer missa alguns dissabtes quan tocaria fer-les diumenges. Ja per anar acabant, també voldria ser reivindicatiu i vaig a dir que no hi ha dret que pa pelegrí li ho digui grantes a un foraster que a una dona de Portell, perquè tenint l'aprovació del bisbe i de gran part de la gent només fa falta que se disquen el més tancats de ment. I després d'esta repassada, i ja per anar acabant, un consell que no seguisco, jo vos voldria deixar. Si allà a la matinada noteu la llengua poc neta, ma mare té un bon remei, beure aigua de l'aixeta. I com a punt extra tindré que parlar de la nevada, perquè si no vos haguera contat res, ja diríeu que m'olvidava. Mos va xafar tots els plans i una setmana mos va posposar, però vos tinc que donar les gràcies a tots perquè heu vingut a sentir-me parlar. Molt bé. I ara sí, ja s'ha acabat. Espero que us hagi agradat. Només desitjo que cridem ben fort, visca Portell i visca Sant Antoni Abat.